Menges poquet per aprimar-te i tens gana? Potser al plat li falta proteïna. Avui obrim la sèrie Proteïna i pèrdua de greix per veure com t'ajuda a sentir-te saciada. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp, escriu C32 i t'envio una guia amb plats que sacien. Quan el plat és sobretot pa o pasta i poca proteïna, el semàfor de la gana es posa vermell i et fa picar. Ho notes quan al cap d'una o dues hores tornes a la cuina, busques dolç i acabes el dia sense energia. No és que siguis feble, ningú t'ha explicat com muntar plats amb la proteïna que necessites. Primer pas, a cada àpat, tria una font clara de proteïna, com tofu, llenties, cigrons o tempeh. Si vols l'esquema resum per copiar aquests plats, ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu C32. Demà, a 2:15 del migdia, segona part amb exemples de plats que t'ajuden a perdre greix sense passar gana.